Hola, bona tarda. Som els Castors i aquest any farem una obra de teatre que es titula El millor dia de Nadal amb els regals. Així no es fa. I com es fa? Cuidado, Ernest! Més de sopar. Però què feu? Si n'hi ha nenes que volen els regals. És veritat. Desperteu-vos. Muy bien.